una secció de Jordi Vizcaíno. Intel·ligència financera. Benvingudes i benvinguts al podcast d'Intel·ligència financera amb Jordi Vizcaíno, en el que parlem normalment de l'economia i com ens afecta al nostre dia a dia. Per això tenim avui amb nosaltres el nostre formador financer de capçalera, Jordi Vizcaíno. Jordi, què tal, com estàs? Una setmana més. Molt bé, molt bona esperada. Molt bona esperada, Joan. Jo Sant, perdona. A veure, la pregunta és, s'ha tornat boig Trump? Ha sigut una estafa bursàtil per als seus amics i família? Li ha pujat només els arancels a uns i altres? Per què? Diuen que ha sigut a través de la intel·ligència artificial que li va preguntar un dia com podem fer-lo de la balança fiscal? Com ens pot afectar? O sigui, jo crec que teníem por de si no sabríem de què parlar cada setmana, però clar, és que no paren d'aparèixer coses i en Trump més. A veure, Trump jo crec que farà tornar locos a tots, no que s'ha tornat loco. Crec que farà tornar locos a tots. Escoltes a cada economista, jo també vull posar ara per a la gent que ens escolta que els economistes o l'economia no és una ciència exacta, no és com les matemàtiques o la física, no? Aleshores, nosaltres fem una broma de que, com aquell diu, saps aquell que diu que n'hi ha 2 economistes i 3 opinions? Això se fa en el món de l'economia, no? Per això, a vegades, una economia, depenent com s'ha ballat format, estan els economistes que defenen les polítiques keynesianes, com podria ser, per exemple, n'hi ha de baix, no? entre el germà de Garzón, que a vegades ells també estan en redes socials, o un personatge com Rayo, que és molt defensor del liberalisme. No? Entonces, com pot ser que 2 persones diguen coses contràries? Pues perquè l'economia també té els seus punts de vista, inclús la seva ideologia. ¿Vale? Per tant, sempre se fa aquest xiste, no? Que els economistes són que n'hi ha 2 economistes i n'hi ha 3 opinions, o que els economistes són els profetes del passat, no? Quan ja ha passat una cosa és quan diuen, no, pues si no havíem pujat els interessos, pues si no rebem... Però el desastre ja està fet. Per tant, cada un parla i té la raó, que diguem. Entonces, Trump el que ha fet, jo he sentit així que té un economista de capçalera que estan dient tots els dies que simplement el gendre o el fill va buscar per internet, uno que li va agradar un llibre que dia que n'hi havia que posar-li arances a Xina i s'ha nombrat l'assessor de tot això, l'assessor de la Casa Blanca. De fet, serà descendent d'ací, té de cognom Navarro. El que està muntant tot això i, a més, el que està dient que Elon Musk és un inútil i Elon Musk l'inútil és ell i ja dic que Elon Musk no fabrica cotxes, sinó que simplement es munta, que no fabrica res. I l'altre li ha dit que és un inútil. I entonces ahí hi ha hagut el primer xoc entre Elon Musk i este que és l'economista que està fiant-se Donald Trump. ¿Vale? Per tant, això està parat en un economista que també és molt curiós, que li diuen no sé com Navarro, i que ell ha fet un llibre parlant-se a si mateix i parla d'un personatge que l'economista que l'influència no existís. És ell mateix, però el que ha fet és jugar amb el seu cognom i posar-lo al revés. És molt curiós, no? Que aquest personatge no diga, no, jo me baso en la doctrina de Milton o de Keynes, no? Quan ha fet una referència dins del seu llibre, nomena un economista que és el seu cognom, però posat al revés. Això té una paraula, no? I no existeix, no? I aquest és el personatge tan pensant de que estiguen estos arancels. Això ha posat en joc tot. La borsa va loca, Aire està caient, ara ha signat Aire. Després, este home és políticament incorrecte, no? I fer unes declaracions públiques que diuen que tots estan besant el cul, tocant-li tal i més qual. Per això un polític és un personatge. A mi me recorda un poc a Jesús Gil, que jo no sé si tu l'has conegut, este home, que recorda que eixia i a vegades iba per internet i es feia a la gent, però què cara de golfos i de borratxos i drogadictos tenéis? I la gent li aplaudia, no? Era un personatge que també era empresari, no? I no ve del món de la política, no és diplomàtic, i està provocant un caos absolut, Què va passar? I jo vinc del sector de la construcció, que tu ho saps, i jo creia innocentment que en el 2008 el que passava en Amèrica no ens afectaria, i tant que ens va afectar. Aleshores, el que està fent aquest home ens va afectar, doncs jo crec que el món està tan sumament globalitzat que sí que pot afectar-nos a nosaltres, que és el que estem fent, el del dia a dia. Què és el que més pot afectar? Doncs pot afectar que ja portàvem una espècie d'inflació controlada i que els preus tornen a pujar. Recordem d'on vinguem, ja parlarem de que s'havia baixat l'IVA de la fruita, la polèmica que va haver des de Mercadona, que va parar un cartell dient que havia tornat a pujar, això ja ho comentarem per així. Es pot afectar indirectament? Doncs entenc que sí, a nosaltres el de peu.
Si després és una empresa que, lògicament, exportes als Estats Units, doncs és una empresa directament afectada. Ara estan dient que no sé si ha eixit una empresa catalana que n'hi ha no sé quants litros d'oli de viatge que no sé si entraran. Entonces, esta locura que este posat, bueno, una locura, jo a vegades ho raone i jo crec que entenc un poc perquè els treballadors d'ahir l'han votat. Perquè jo no sé si tu has conegut, les vostres generacions heu conegut el món abans de la globalització o heu conegut un món sense internet que nosaltres sí que hem conegut. Vosaltres ja heu viscut possiblement en un món internet i en un món molt global. Si te servís la referència, jo sóc del 96, és a dir, quan jo vaig néixer ja s'havia desintegrat la Unió Soviètica, l'estat espanyol ja estava dins de la Unió Europea, jo des de menut sempre havia sentit el tema de que Xina superarà els Estats Units com a potència, des de menut també he tingut companys a classe que eren d'altres països. Sí. Aleshores, com que eixe món previ, no? D'un poc de que les coses es fabricaven en Estats Units i en Europa, que hi havia empreses públiques, que no hi havia tanta immigració d'altres llocs i tal, que no només era interna dins d'Europa, més o menys i tal, doncs jo aquest món no l'he conegut. Doncs, bueno, si fem un poc d'història, a plegar un momentet que, bueno, la OCDE o el comerç internacional entenen que una manera un poc, i se parla del concepte de globalització. Globalització, es fan una sèrie de canvis, sobretot el més important és que n'hi ha una lliure circulació dels capitals i entonces ja no està que tu abans, si tu invertis en Espanya per treure diners, doncs no es podies, ara no hi ha barreres, en el qual va ser un dels motius de que Zapatero claudica i fa unes polítiques de dreta en la crisi del 2008. I era tan fàcil i això se sap, és a dir, Zapatero no volia baixar i volia fer retalls, etc. I la gent que entén, com Schleicher i tot això, diuen que li toca a Merkel i ell no fa cas, que no, que jo soc d'esquerra i no vaig a fer retalls. Li diuen que congelara els salaris dels funcionaris. Després li toca a Obama i li diu que no, fins que li toca el xino. I li diu que ho faça o li posa la deuda, la majoria de la deuda que estava en mans de Xina la posava i li afonava el país. I Zapatero no és que ells hi diguen que va congelar els salaris, és que rebaixar. I es comença a fer una sèrie de mesures que té que tragar. Aleshores, aquesta llibertat fa també que pot qüestionar que el poder financer pugui posar en jaque a una democràcia quan els seus votants han decidit altres polítiques que no estan d'acord amb els interessos de les grans multinacionals o dels grans fons d'inversió. Doncs això és el que ha fet la globalització. La globalització, jo quan era xicotet i anava a escola, me diuen, el mundo se divide, i això tu a mi ja no ho has sentit, se divide en tres classes de països. I ens diuen països desarrollados, països subdesarrollados i països en vies de desarrollo. Jo això ho tinc memoritzat. Sí, pot ser que alguna vegada he estudiat això, però el concepte, per exemple, del tercer món, clar, jo no entenia, quan la gent, jo era menut i la gent parlava en el tercer mundo, un país del tercer mundo, clar, perquè el primer món era Estats Units, el segon món era els països de l'òrbita soviètica i el tercer món eren la resta. No sé si també servia que el primer món eren les democràcies, el segon món eren aquests països que ja estan un poc més desenvolupats i el tercer món servia sempre un poc a Àfrica i a la misèria, no? De fet, jo no sé si recordes també, jo recordo que és molt curiós, no? És a dir, quan anaven els xiquets jo ho replega. Jo no, perquè jo no era d'una escola tan religiosa, però recordo xiquets que replegaven pel tot munt. I era una utxeta, no sé si ho has conegut, i era un ítem que eren o negrets o xinos. Que fíjate on estem parlant. Tu t'has replegat, eres xiquets, hi havia una campanya que anaven replegant en la vidriola i te donaven una etiqueta que havies donat al tot munt. I moltes vegades donaves perquè no tornaven cada xiqueta a dos cantons i que no em pegueu la vara, que dona, però que ja porta així. Posa'm el sello, te dona, però posa'm el sello. I la figureta d'aixòs diners que se replegaven era un xinet, perquè te figues, o era un negret. I entonces aquests diners anaven ahí. Estem parlant de fa 30 anys o això. Imagina't el boca pegar a Xina, no? Se fan una sèrie de polítiques que el que fa és, per part de la gent que té pasta, es comença a deslocalitzar indústries. Per exemple, una cosa, en Espanya també passa, no? I jo tinc un amic que és sabater, que anava a Elx, i ja ha conegut moltes fàbriques d'Elx que es dediquen al calçat, a estar tot tancat i que tots els polígons són de Xina.
I n'hi ha moltes empreses que diuen, bueno, pues si així tinc que pagar uns jornals i resulta que en un jornal d'ací tinc 25 xinos, jo puc fer les sabates i guanyar molt més diners. I se'n van d'Espanya i es posen a fabricar les sabates en Xina, igual que en aquest sector molts. I això sí que és de veres que ens portaven a un món que diuen economistes, anem a tindre els 3 països dins de cada país. O sigui, anem a tindre persones pobres, persones mitjanes i rics. I això se va trasladar a que aquests 3 de països desarrollados, subdesarrollados i en vies de desarrollo, diu, se va produir dins de cada país. I possiblement potser tinga més en comú un treballador d'Espanya en un treballador xino que un treballador d'Espanya en un que estigui a dalt, per la classe social que estem parlant. Això el que ha fet és que, sobretot, alguns països que estan en vies de desenvolupament, que s'han fet i han jugat bé les seues cartes, com és Xina, i han avançat i han tret a una milionat de gent de la pobresa, ¿vale? Sí, vora 500.000 persones, sí. Molt, 500.000, no, què collons, no sé quants milions. O sigui, Xina era Sí, o sea, vora 500 milions de persones. milions, 500 milions, això és per aplaudir, no? I recordo també quan un programa que va fer Évole, que no sé si va anar a Pakistan o un país d'Issos o a la Índia, i parlaven uns adolescents que feien la roba que compren de Sara, no? I guanyaven 100 o 150 euros, no? I es va posar un poc així les imatges de lo que valia així en Espanya, era això, no? Lo que valia, no? I per compte d'estar indignat i de dir, hòstia, amb el que me paguen un mes, ahir estan venint una jaqueta. La resposta d'aquesta gent era que quan ell es preguntava què és per ells, des del seu punt de vista es deia que molt bé, que ells el que volien és que la gent comprara més. O sigui, no s'indignaven. No s'indignaven, perquè damunt d'aquests països, si l'alternativa és que ton pare te venga a la prostitució, que és el que fan ahir, a que tu puguis guanyar treballant 50 hores o 60 a la setmana, 150 euros, i tinguis un jornal que per aquest país, per nosaltres és una misèria, però per aquest país seria l'equivalent a 1.500 o 2.000, estea de la pobresa, que es pareixia molt bé, que ells el que volien era que compraren més, no? Què és el que ha passat? Que aquestes classes més baixetes que han pogut millorar o pujar de classe mitja o que aquests països han anat, en què han anat? Realment han anat en deteniment de certes capes socials de cada país avançat. Per tant, una indústria, fija't d'on ve el Ford, no? El Ford ve de Henry Ford, és una indústria, sobretot automobilística, que és de Detroit, avui està desfeta. Doncs jo entenc que un treballador que se n'ha anat a la misèria perquè els cotxes no es fan ahir, doncs que vote un tio comprant. És com dir, no sé, imagina que es crea un Trump en Espanya i ens diguera, jo m'he quedat molt a vegades l'atenció quan vaig al Mercadona, per dir un supermercat que no es pot dir el nom, i veus que els espàrrecs són del Perú, les anxoes són del Marroc, i tu dius, que d'ací no n'hi ha. Doncs si era un Trump així en Espanya, diria, ei, a les anxoes del Marroc vaig a cascar-li un d'això. Però a mi les anxoes d'ací dirien, doncs vaig a votar-te. O les famoses taronges de Sud-àfrica que entren, que moltes vegades teòricament haurien d'entrar quan així no n'hi ha, però moltes vegades entren perquè són més econòmiques i així n'hi ha. Doncs si hi ha un tio que diu, jo vaig a posar un arancel a les taronges de fora, perquè si allà valen €1 i així en valen 2, doncs un arancel que així en valguen 2 i així protegim el llaurador d'ací. Claro, hay que estar fent fotent el llaurador valencià i potser està fent-se ric un llaurador de Marroc o de Sud-àfrica. Per tant, els arancels estan dins de la política que es diu política de proteccionisme, en la qual és una decisió política o fiscal que el que fa és, diríem, protegir als teus. I això sí que és de veres que en el món més occidental les classes ixes que treballen s'han vist perjudicades en este reparto, podríem dir, de la torta mundial de la riquesa. I n'hi ha molts països que han eixit. Qui té raó, qui no té raó? Però al final estem com tot. És a dir, si un dels problemes que estan tenint les nacions és el tema d'immigració, doncs la meva manera de que la gent no immigri és que en els seus països vagin desenvolupant, per exemple. No? És a dir, si tu imagina't, si ja estan dient, i el naixement sobretot de la ultradreta en Europa, que està dient que la culpa tot és en els immigrants, si aquests països que han anat bé, damunt no havien pogut anar bé, doncs la gent té que buscar la vida. Potser la ola d'immigració il·legal seria multiplicat per... No se sap ningú, no és una ciència exacta. Però sí que és de veres que en aquestes polítiques de la teoria dia que cada país s'especialitzarà on és més competitiu i que fora el que haureu conegut com el lliure comerç, per ajudar a aquests països a eixir d'això, però realment és que per comptes de fer la sensació en la pràctica, després de tant d'anys, aparentment és que per comptes de pujar els salaris, el que han fet és ho volien tot barat i el que han fet és que els d'ací han baixat. Entonces, claro, els que vivien bé no viuen tan bé i els que vivien mal viuen millor. Entonces, ara aquest tio que està dient, pues vale, Amèrica primero, ¿no? El seu lema.
Jo te vaig a posar arancels i així que es fabriquen els cotxes així. Però de totes formes, Jordi, els va anunciar però encara no s'han aplicat. A Xina, després de la resposta, sí que diu que s'ha aplicat i que ho farà en un futur d'un 125%. A veure, el que ha passat és que la bolsa i tot, a veure, els diners, sobretot, no volen incertidumbre. I tu el que no pots fer és que un país que tu has Desindustrialitzat. en 20 anys, a poc, ara que tu vulguis en un any que vagin i munten fàbriques es posen allí. I tu el que dius, no, però a partir d'ara feu els cotxes així, però bueno, que no és tan fàcil, que tens que fer, desenvolupar un polígon, no sé què, després si tu a mi no me dones garanties, hòstia, no és tan fàcil, no? Que això ha provocat un caos que els mateixos poders o empresaris que s'hauran votat a d'ell o sigui, és de passar per a mi de 24 hores dir que a d'ell li ves en el cul a baixar-se els pantalons. A dir-te, perquè l'economia li diu, te n'has passat de frenar. I aleshores Wall Street ja diu, i entonces ha donat una mora de 90 dies, que només sigui el 10%, que no és una cosa exagerada, ¿vale? I ja avui la bolsa estava per cada dalt. D'ací de 3 mesos, què passarà? No ho sé. Els diners són molt corbats i sobretot per a la inversió a llarg plaç, el que menys vol és una incertesa, no? Una incertesa política, una incertesa que pugui haver revoltes, els diners si són de bolsa van molt ràpids, però si tu tens que invertir una megafactoria, no sé què, sempre fa la por a l'inversor que no n'hi ha una sèrie de garanties. Ha tingut que recular. I sí que és de veres que l'únic que li ha plantat cara en sèrio és Xina. Xina ha dit, pues bueno, nosaltres no hem arrondimos, tu sé, nosaltres tant, i te passaré, no? Perquè, claro, de xulo, jo vaig a pujar els arancels i cuidadito, no m'espugeu, que n'hi haurà represàlies, doncs la gent encara no ha disparat. L'únic que ha dit Xina és a dir, tu m'espuges al 34, jo al 34. Tu m'espuges al 104, jo al 84. Doncs jo ara al 125, a on s'ha plegat? Qui és el primer que frena? Per què? Perquè Xina està forta. Xina està forta. El problema que ha tingut Trump és que ha hagut una caiguda de bonos de l'Estat que ningú es vol i se té que finançar. I els Estats Units té una deuda terrible que vens en guany. I els xinos ja no volen. Els xinos ja fa molt de temps que estan desprenguent-se bonos del tesor dels Estats Units i comprant or. Els xinos estan molt forts. Entonces, com va acabar això? No ho sé. Els analistes diuen que això el que farà és encarir els preus de la gent que viu allí. Però altres gent diuen que a vegades si l'economia està mala, a vegades n'hi ha que purgar-lo, no? O el que té càncer, doncs t'has de posar un tractament de quimioteràpia que va fer-te pols, però si sobrevius serà millor. Per això és el que defenen uns i defenen l'altre. Què va passar? Ningú va saber què va passar. Però sí que és de veres que el proteccionista entenc que uno que la vagi a votar a d'ell estarà content perquè està defendent el teu lloc de treball i que se facin allí. Entre els sectors més afectats estan sectors de fabricació així al País Valencià, com és el fet del torró, i per una altra banda també el calcer que es fabrica a Elda, a Elx, però que és d'alt standing, podríem dir, de glamour o d'alta qualitat, d'un valor afegit, que no és el calcer que es fabrica en estos països. O sigui que també va afectar-nos als valencians. Va afectar-nos indirectament a tots. Sí que és de veres que també a totes com hem estat dient. Al final les crisis també se llig, baix l'ideograma xino, se diu crisi i oportunitat. Per exemple, Pedro Sánchez està anant a fer... O sigui, s'ha produït una cosa molt curiosa. S'ha produït una aliança entre Xina, Corea del Sur i Japó. O sigui, Japó i Xina no es porten... No te penses, això és històric, no? Si tu estudies història i estudies les guerres i el que se van passar els japonesos en els xinos, ¿vale? Ahí sempre ha hagut ha aconseguit Trump unir-los i ha dit, pues unim entre nosaltres i si no tu no vens als Estats Units, vens a Xina i si no jo te compraré. I el més curiós de tot això és que el país que té uns arancels més baixos és Rússia. Sí, però sí que deu jo a la seva. Per exemple, una cosa que està fent-se, mira, vulguem, i sobretot és que som de progressistes, ¿vale? Que creiem més en el medi ambient. Ja veus qui són els que estan en contra del medi ambient i aquí havíem posat, així en València, en la Conselleria de Medi Ambient i conta tot el que ha passat a la dona, que encara estan negant-ho, no? Vale, doncs anem a un mercat de cotxes elèctrics, de categoria. Espanya, potser no tindria sentit en un país del nord, però en Espanya podria ser un país que en el sol que té i aquesta solució podria ser. Vale. Tu te pots comprar un Tesla
que jo avui no me'l compraria, que ja n'hi ha molta gent dient, jo me vaig comprar el Tesla antes de que este sigui amoniato, ja n'hi ha molts Bueno, bueno, no sé si pot ser el model més barat, sí. Però Crec que el model més barat crec que són 30.000 euros. Però estem parlant de que si tu vols fer una transició i tots no tenen 30 o 40 o 50, el que vaya un Tesla, no ho sé, doncs però per tant, n'hi ha un cotxe que són la marca BYD, no sé si l'has vist, BYD, que són al·lucinants, que són uns preus d'això, i la mateixa comunitat europea està posant un arancel a Xina, manat de que siga per protegir, per exemple, la Volkswagen, els BMW o els que siguen, i entonces està impedint, diríem, el canvi de que a la persona de peu, al 1.000 eurista, al 1.500 eurista, es pugui comprar un cotxe electrònic i pugui entrar en el centre de Madrid. Perquè si vas en un cotxe de gasoil de segona mà, no pots entrar. I Espanya és molt curiós en el tema dels cotxes, a passar de ser exportador de cotxes de segona mà a ser importador. Això és un dato que no està dient-se. O sigui, ja n'hi ha molta gent que no es compra un cotxe en la vida. O sigui, Espanya ha sigut un país d'exportar cotxes a estar important. Buscar avui aquesta informació. O sigui, ja n'hi ha molta gent que no va comprar-se un cotxe nou en sa vida. ¿Vale? Aleshores, tu estàs posant també uns arancels. Si el cotxe més competitiu que n'hi ha avui, entonces què fas? Claro, si la indústria més forta és la Volkswagen, no sé què, no sé quantos, pues tu ja estàs aplicant uns arancels. O sigui, pues ara ell va aplicar-los. És que quan fumiguilles, dius, per exemple, Pedro Sánchez, que així no ho sabem, Xi Jinping té un interès bestial en Canàries. Jo em vaig quedar flipat. De fet, no sé si... ¿En Canàries? En Canàries. Sí. Canàries és com si fos un portaavions entre connexió entre Àfrica, que ells estan fent moltes inversions en la ruta de la seda i Sud-amèrica. I ha visitat a Canàries i no s'ha fet públic diverses vegades de la situació estratègica de les Canàries. ¿Vale? I té molt d'interès en invertir en Espanya. Pues, on està Pedro Sánchez? I Pedro Sánchez és el defensor en la comunitat europea de que li baixin els arancels a Xina. Està allí, ell de gira, Claro, aleshores, pues, claro, si el meu amic me trata així, és a dir, és que tu, no sé, ja està tratant el teu aliat, que són Europa, Canadà, no sé què, està tratant-los, que dius, així n'hi ha que replantejar-se les coses. Pues aleshores, jo, n'hi ha una crisi i una oportunitat. N'hi ha un economista que jo he vist que diu que nosaltres exportem això que has dit tu, calçat, vi, oli, però ells ens exporten moltes tecnologia i què més era? Que si li posem els arancels. Bueno, la Unió Europea li va posar arancels als levis... Va dir que dels Estats Units la majoria crec que era petroli, ¿vale? O energia i tecnologia. I diu, home, pujar un arancel al petroli perquè ens costa molt, doncs no té sentit, no? Perquè Espanya no té petroli, no? Si li compra ell. Però la tecnologia diria que Europa podria ser això, que impulsara, que s'obligarà a dir, doncs, bueno, jo te poso arancels i invertisc en tecnologia. Invertisc en tecnologia podria ser una oportunitat perquè Europa es posi les piles en la part tecnològica, que és el futur. Però les coses a vegades, quan venen, no saben si són bons o malos. Els Estats Units té el seu problema i n'hi ha molts analistes que diuen que el dòlar no té més recorregut, motiu pel qual potser està pujant tant l'or. N'hi ha una cosa que vol fer Donald Trump, que és revaloritzar totes les reserves d'or, també n'hi ha per ahir. Les reserves de l'or que té els Estats Units té moltes reserves de l'or que estan en el Fort Ixe, que és la típica d'això que hi ha en les pel·lícules, i ell vol fer una auditoria per saber si realment les onces d'or que n'hi existeixen, n'hi ha més o n'hi ha menys, i vol fer una actualització. Les onces d'or dels Estats Units estan valor... Quan se va fer la primera versió van estar a $26, en el 77 crec que van pujar a 32 i en el 80 i alguna cosa actualitzaren a 38. Avui la setmana passada estaven a 3.100. I aleshores el que vol dir és, imagina't, si ho fa això, va tindre un potencial de treure 700.000 milions de dòlars, simplement en un punt comptable. És a dir, si jo tinc depositats estos d'això i a 35 euros l'onça valen esborrar, si avui l'onça val 3.100, actualitzem el preu i això genera 700.000 milions de dòlars. Trump té el pensament d'un empresari. Entonces, Trump està veient l'economia o el país com una empresa. No és una persona un poc en el perfil dels polítics que tinguem en Espanya, que tenen un perfil d'haver entrat en les joventuts del PP o del PSOE i poquet a poquet han esclat. És un tio que haurà fet els seus negocis, haurà fracassat, no sé què, no sé quantos, però ell té el punt de vista d'un empresari. És com si, no sé, imagina't, no per fer un símil, imagina que el de demà es presentava per president José Elías.
pues, la visió que té un tio emprenedor com José Elías no té res que veure en Feijóo o en Pedro Sánchez o el que pugui venir de revés. Perquè és un tio que té el món o veuria, o un alcalde que fora veuria pues, que és l'empresa més gran. O sigui, no té res que veure. No té res que veure. I aquest tio ho té. Aquest tio ho té. I aleshores, nosaltres l'única qüestió és que pot afectar en el tema de que comencem arancels i per arancels, pues, que també de rebot pujarà. No, però és curiós, perquè tot el món s'ha posat les mans al cap per els arancels de Trump a tot el món i la manera que ho ha fet, però, clar, la Unió Europea va posar arancels als cotxes elèctrics d'una manera molt... Claro, i no passa res. I la gent del cotxe està protestant. Molt callada, molt pausada i tal, per els interessos principalment de les fàbriques alemanyes i les marques alemanyes, perquè encara que a l'estat espanyol tinguem fàbriques i així, per exemple, el cas del País Valencià Ford és un exemple, però altres fàbriques com Cupra o algunes altres marques són la majoria propietat del grup Volkswagen, de la Volkswagen. O sigui que però fixa't una cosa, Josan, en el cas que ens toca a nosaltres, és a dir, no hem posat arancels a la taronja. És que s'han posat pels cotxes, perquè si així juguem anem a jugar a que tot siga el millor, doncs deixa entrar i que jo m'hi pugui comprar un cotxe elèctric en 15.000 euros. Per què no? Perquè m'he de comprar un Volkswagen que val 30.000 o 35.000. O no me'l compre o no me'l puc comprar. Jo, per exemple, la setmana passada vaig estar a Madrid, no? I havien quedat i jo pensava, jo tinc un cotxe dièsel que té la pegatina groga. I menys mal, jo per centre no puc anar. Menys mal que havien quedat a les afores, havien quedat... I no vaig tenir ningú problema, vaig agradar la M40 i vaig anar a la zona d'aeroports i no tinguien. Però, per exemple, i quan hi ha un treballador que diu que ell estan obligant i no se pot comprar i que, claro, al final al centre de Madrid o entres en bus o entres el tio que se pot comprar un Tesla o un altre cotxe elèctric i aparca allí. I jo que soc un treballador que no puc pagar, jo no puc entrar al centre de Madrid. Claro, i aquest missatge, tu te va un tio de Bous o el que siga i te diu, no, fer-la amb gasol, mentira, que puguen entrar els cotxes de gasol. Però no, la gent el vota. És normal. És que, hòstia, no busques un equilibri. En el sentit de dir, facilita-ho que un tio o un treballador que damunt està la vivenda com està. I ja vas veure les manifestacions d'aquesta setmana. Que està el menjar com està. Si damunt tu, un cotxe per poder adquirir, te tens que empenyar en 30, 35 o 40.000 euros, doncs, hòstia, quina transició anem a fer? Doncs una de dos, facilita, o al final com fem aquest capitalisme que és mentre guanyem per a nosaltres i quan perguem per pastado. O sigui, tinguem un capitalisme per quan guanyem i un socialisme quan perguem, no? Sí, com era això? La privatització dels guanys i la estatalització de les pèrdues. Pues ja, un poquet també ens ve perquè la gent també té els coneixements de finances que tinguem i tampoc és capaç d'eixir o exigir i vosaltres de que aneu. En el sentit de vosaltres de que aneu, no? N'hi ha que pagar impostos, com sempre ja han dit, però també l'exigència pública de que se gestioni bé o de que facin les polítiques correctes. Aleshores, a nosaltres, per el que sempre he comentat, des del punt de vista de nosaltres, si es comencem a entrar en una batalla, tinguem dues coses. Tu mos puges els arancels i mos fot a certes indústries exportadores i quedem ahí, o es comencem una guerra i jo també te puge tu. Aleshores, si nosaltres estem important productes dels Estats Units que se van a pujar i es comencem tots, pel dia a dia nosaltres també podríem entrar en una guerra de que el dia a dia nostre també s'encarirà. O sigui, s'han encarit el problema d'això, de l'altre, i ara s'han encarit per al tema este. Aleshores, això és un poquet. Entonces, és una situació, se'l trata com el matón, no? I al final és que sigui el matón de classe. Tu te pego un hòstia, això no és amic meu, no? Entonces, què fa? Li repliques o no li repliques? Però és una qüestió també de... I després nosaltres en Europa tinguem un problema que no n'hi ha realment un país sentiment unit. Ahir són, no sé, ens passa a nivell de país, no? És a dir, ja veus que a nivell de país, que ja ho han comentat, lo difícil que és aplicar una llei estatal si les comunitats estan en contra. Com pugui ser, que ja ho han parlat, la llei de vivenda. Si tu la traus una llei de vivenda que és un pla de vivenda que és espectacular a nivell estatal, però a nivell autonòmic, que té la competència, no ho feu i que la gent diga que la culpa la té el president, doncs això és la política. I si així no m'ho aclarim, doncs tu traslada això als interessos particulars de 27 o 26 o 25 que som en Europa. Doncs no tinguem una veu comú. No tinguem una veu comú.
Entonces, pues podria passar això. Esperem que se calmen, nosaltres no, que la bolsa puja de baixa per moratros ni mos va ni mos ve, per la majoria de moratros, però n'hi ha jaleo. I després te dic una altra cosa, de dir, este matí estàvem comentant amb un company, la bolsa és molt avorrida si no n'hi té això. També estic dient que aquests dies hi ha molta gent que està guanyant diners, i te puc assegurar que Trump i companyia estaran guanyant molts diners, perquè saben com funciona. És tan fàcil com dir, quan dius la burra demà, pues, demà té que haver la bolsa, ens posem en posició curtes. I això és el que tu dius, compra sí, i en la baixa, tot el que baixa anem a guanyar. I després digues, ja baixa prou, sí, demà digues que vas a posar el 10%, perquè ara comprem. I estic segur que en aquests dies la gent del voltant, que són gent de diners, s'haurà forrat les mans. Com va passar en l'11S, s'ha de fer un reportatge d'este que hi ha, este americà, que va fer un reportatge i que hi de la gorreta. Michael Moore. Vale? I estos havien acreditat que tant familiars molt props a Bin Laden i des Bush, i això és el dia de la bolsa, s'havien posat curts. I sospiten. Entonces, tu te poses curt perquè te poses curt, perquè saps que va caure la bolsa. Claro, que fa caure la bolsa tan baixa, un atemptat, un canvi, o sigui, és la gent que s'apaïssa com fa caure la bolsa. I si no es produeixen moviments d'aixòs bestials, és molt avorrida la bolsa. Avui, no sé què, pujar té que haver moviments grans perquè puguem guanyar grans boix perquè la gent que té pasta, fondos, la gent que es col·loca pugui guanyar molts diners. Tampoc sé si és el que n'hi ha darrere. Paregut a lo de la... Ha sigut una cosa de bolsa que no he inventat, paregut a lo de la moneda que parlarem en els capítols. Ja la moneda tu la fas anar, la gent compra, el que va passar en Milei, i quan ja estan d'altres espavilers que han venut, la van caure. És que el que comentarem, una criptomoneda no és més que un producte de bolsa. Funciona igual que una acció o com l'or o el que siga. Tu el que vols que és que comprar barat, l'especulació pura i dura, jo compro barat i quan estic a dalt, jo que he comprat... Clar, però el factor de comprar barat i vendre car, això sempre ha existit, però clar, eren productes físics. Ara estem parlant que és sobre el preu de tercers productes o terceres empreses o terceres entitats. O sigui, té un percentatge de derivació, no ja de productes derivats, sinó de derivació de l'economia, que clar... Però no te vaig a dir, Josan, això del joc este de que país un casino, jo podria entendre, hi ha gent que especula, per exemple, en petroli, en or, en accions, no? Però un dels mercats més coneguts dels futurs és la bolsa de Chicago. I en la bolsa de Chicago se fan contractes de futurs especulant en el menjar de la gent. Perquè tu pots comprar futurs des del suc de taronja fins al blat, fins a l'arròs, fins a l'oli. O sigui, el capitalisme desbordat i desesperat no n'hi ha ètica. No sé si m'explique. Tu dius, està bé que tu compres accions o així. No, a mi me dona igual que si jo especulo i faig pujar el blat que en México o no sé què la gent es mulla de fam. O sigui, m'ha plegat, no n'hi ha un codi ètic ni regulació. De fet, les noves polítiques volen que no n'hi hagi regulació i que n'hi ha massa regulació. De fet, estan dient a Europa. O sigui, jo és el Morca Mar Vidal i ell diu que en Europa ens quedem darrere perquè n'hi ha massa regulació. Altres diguen, menys mal que està Europa, que va regular. Jo te ho dic, tu saps que jo vinc del sector de la promoció, i jo te ho dic, dins de l'avarícia de lo que és el ser humà, que ja hem vist que la dana és capaç del ser humà de treure el millor i el pitjor, si els que som empresaris no ens posen una regulació, ho faríem, o sigui, és a dir, si a mi no me diuen que de cada 100 metres em tinc que donar 35 per zona verda, 10 per a col·làgies i 10 per a places i que jo només me puc donar 45, si no algú, jo què voldria? Pues que el 80% dels terrenos que són meus, que foren tots urbanitzables i que només deixaria pas carrers perquè puguem. Doncs té que haver una regulació. Si jo soc empresari i no n'hi ha uno que me diu que si jo estic tirant una cosa que és contaminant, que me faci una depuradora, que me gasti diners en una depuradora, doncs ho tira a la sèquia va al riu i fem un merder. O sigui, això és així, el capitalisme desbordat o despiadat és l'acumulació per l'acumulació. Aleshores, com a sistema s'ha demostrat que és el que més fa créixer l'economia? Sí, però té que haver un estat fort que te diga, chato, hasta ahí. I s'ha demostrat, s'ha demostrat que el que hem vist com nosaltres és el sistema que més fa créixer l'economia i més recompensa el que més fort. De fet, es posava, per exemple, sempre s'ha posat l'inventor del Kalashnikov, que era russo. I si home, per compte de néixer en Rússia, que havia nascut als Estats Units, havia tingut la patent i ser multimilionari. I en Rússia, l'home, no sé si jubilat, no plegava a final de mes per un sistema
d'un a l'altre. Esperem que això es calme i que indirectament a la nostra economia es faci el mínim mal. Sí que és de veres que aquestes empreses que han sigut més exportadores pues, van a patir. Jo no crec que siga a nosaltres en afectar tant com la crisi del 2008, que va ser molt més perquè va derivar d'una crisi financera. No crec que siga tan greu. Però bueno, seguirem passant les notícies i veient el que passa. Jordi Vizcaíno, formador financer de capçalera del diari La Veu del País Valencià, moltes gràcies i t'escoltem perquè cada setmana hi ha una està qüestió nova. Està mogudet, Josana. Ens veiem la setmana que ve. Adéu, fins la setmana que ve. Adéu. Una secció de Jordi Vizcaíno. Intel·ligència financera.